descobrir aquesta novel·la policíaca de Jean Kerrigan, excuse my English, La Fúria, publicada per Sakhalin Editore. I la vaig descobrir perquè em va agradar el que sembla que serà el protagonista, perquè és un noi jove, 18-19 anys, que surt de la presó després de fer una petita malifeta, i perquè descobreix que s'ha de fer servir la intel·ligència per donar un bon cop. I decideix deixar les emocions de banda i planificar les coses ben fetes. Que un noi prengui una decisió així als 18 anys em fa molta gràcia. Jo penso que una de les coses que té la novel·la és que et situa en diversos nivells de personatges i de trama, no? O sigui, per un cantó hi ha la història de la monja, que és molt interessant perquè té un punt de trencar el ritme dels malfactors joves que... Per l'altre hi ha la història del policia i tota la seva vida personal. Perquè aquest noi que he dit és el protagonista? No, és el motor que desencadena una sèrie de trames, no n'hi ha una, n'hi ha diverses, en paral·lel. I te les va ampliant, cada una d'elles, per fer-te una visió general de la vida de cada un dels personatges principals, ambientat bastant, crec, localment a Dublín, és a dir, va dient tots els llocs, places, carrers, girar a la dreta, girar a l'esquerra, i crec que això l'escriptor ho deu tenir en un plànol o molt ben... Coneix molt bé la ciutat. Molt bé la ciutat, i te la va situant tot. Si ets allà, probablement ho podries gaudir més. A mi, a vegades, de tants personatges que hi surten, a vegades hi ha alguns més llunyans de la trama que em perdo una mica. M'he perdut. Jo no m'he perdut. Sí que m'he perdut, però ràpidament saps situar-te a lloc. A mi això m'ha agradat, aquesta... No una trama sola i a veure què passarà, sinó la complexitat que hi ha, perquè a més hi ha molts nivells socials, hi ha... Bueno, t'explica la societat irlandesa... Com funciona la policia, com funciona l'església, com funciona els jutjats, com funcionen els criminals, com funciona tot, i cada un en el seu ambient. I a vegades sembla que no tinguin cap relació, les trames. I tot va confluint, i tot es va creuant, tot es va... I ho tanca bé. A mi hauria preferit un final menys convencional, menys de pel·lícula, però ho tanca tot, sí, no deixa... El final és molt important. Sí. O sigui, per mi, les obres, els contes han de tenir un final perquè tanquen això. Però jo en aquest cas discrepo de tu. El final m'ha semblat... Potser sí que és una mica previsible. No, previsible no, jo preveia una altra cosa que em hauria agradat més. Però tu no és l'autor. El recomanem. Molt bé.